Hola, hola, hola. Hola. Jo sóc benvinguts. O sigui, benvingudes. Però, si tu ets tu i jo sóc jo, vull dir, o sigui, puc jo ser tu i tu ser jo? O sigui, si tu és jo i jo és tu, qui sóc jo? Qui ets tu? Soc? Soc sense tu? O sigui, no ho sé. No ho sé si soc o no soc, o sigui, gramàtica pura. Sense tu no hi ha jo. O sigui, per haver-hi un jo, ha d'haver-hi un tu. Llavors, tu ets tu. O sigui, tu ets un jo perquè jo sóc un tu. Vull dir, un joc d'arrels igual que foc i aire. O tu ets només perquè jo sigui jo? Jo sóc na Joan Brossa. I direu, qui sóc jo? Direu, sóc el foc.